Hola, sóc l'Ireneu Esteve, esquiador de fons. Per la meva professió estic constantment viatjant i valoro molt les solucions a distància. Per tant, si penses venir a Andorra, ja sigui a treballar, de vacances o a fer una escapada, ara, des del web d'Andorra Telecom, sense haver de desplaçar-te a cap oficina, pots donar-te d'alta com a client i contractar el servei d'internet per temporada. D'aquesta manera, quan arribis, ja tindràs internet a casa. És tan fàcil com agafar el teu mòbil, el teu document d'identitat, passaport o DNI, posar la teva cara per fer-te una foto, entrar al web i en 2 minuts et dones d'alta. A mi, aquestes petites coses m'ajuden a concentrar-me només en l'entrenament. Gaudeix del nostre país!